Molt bon dia a tots i a totes. Gràcies per venir a la presentació d'aquest informe de sinistralitat laboral. Informe que presentem cada any. Aquest any l'hem titulat Acabem amb la xacra de la sinistralitat laboral a Catalunya, fent de la prevenció una prioritat. I això de que fent de la prevenció una prioritat és una qüestió que des de la UGT de Catalunya reivindiquem els 365 dies de l'any, però que malauradament, tot i que estem parlant d'una qüestió de vida, de la vida dels treballadors i treballadores, de la salut dels treballadors i treballadores, doncs no és una qüestió que estigui en la primera línia, en l'àmbit empresarial, en l'àmbit polític i en l'àmbit social. Aprofitem doncs, el marc que ens dona el Dia Internacional de la Seguretat i la Salut en el Treball, el 28 d'abril, doncs, per posar aquestes qüestions sobre de la taula i demanar doncs, que aquesta ha de ser una qüestió prioritària. De manera molt resumida, doncs, perquè veieu el que analitzarem al llarg d'aquest informe, doncs, només dir que a Catalunya el 2023 es van produir més de 200.000 accidents de treball, que 3.190 persones van contraure una malaltia professional, 120 persones van perdre la vida en accidents de treball i que si comptabilitzem doncs, totes les persones que han perdut la vida els últims 10 anys, doncs, parlem de prop de 1.000 persones, 985 persones. I quan parlem de números i quan parlem d'estadístiques, mai hem d'oblidar doncs, que al final estem parlant de persones amb noms i cognoms, pares, mares, filles, fills, amics, amigues, familiars, persones doncs, que un dia van sortir de casa per anar a treballar i que o bé no van tornar doncs, perquè van perdre la vida o bé pateixen una malaltia doncs, per la resta de la seva vida. I per tant, insisteixo que parlem d'una qüestió que és que hauria de ser de primer ordre. I m'agradaria situar també que quan dic que no és una qüestió que sigui de primer ordre en el debat empresarial, sí que ho és, sí que ho són altres qüestions doncs, com són l'absentisme laboral en el que les empreses i les patronals doncs, estan posant molts mitjans per comptabilitzar, per parlar-ne, per criminalitzar els treballadors i treballadores, però en cap cas estan parlant de quines són les causes d'aquest absentisme laboral, el per què els treballadors i treballadores s'agafen baixes i per tant doncs, per això estem des del sindicat doncs, per parlar d'això, de les causes i els motius. I ara entrant en l'explicació de l'informe, hem decidit doncs, fer una parlada de quina ha sigut l'evolució els últims 10 anys de la sinistralitat laboral a Catalunya doncs, per veure no, doncs, quina ha sigut la tendència, si realment doncs, estem pel bon camí i estem en una situació de millora o no ho estem. I malauradament, doncs, amb l'anàlisi de les dades, veiem doncs, que no millorem, que tenim una tendència clara de creixement, que depenem molt de l'ocupació, del volum d'ocupació, que a més ocupació, més accidents, més sinistralitat, a menys, menys, i que per tant doncs, tenim un sistema preventiu que és molt deficient. Com us deia al principi, 985 persones treballadores han perdut la vida els últims 10 anys, entre el 2013 i el 2023. Els accidents aquests últims 10 anys han pujat un 32,50% i per tant no només no hem millorat sinó que hem empitjorat de manera substancial. Els accidents mortals han pujat un 48%, els lleus un 32% i els greus un 3,67%. Són els greus els que menys han pujat, però com veiem doncs, els mortals gairebé s'han duplicat. I aquestes dades doncs, el que ens confirmen doncs, és com deia al principi, no? Doncs, que tenim un sistema preventiu que és molt dèbil, que el comportament dels accidents doncs, depèn excessivament del context econòmic de l'ocupació. Això no passa a altres països de la Unió Europea. Ens agrada molt sempre mirar-nos en el que passa en altres països de la Unió Europea i quan parlem d'absentisme, per exemple, en alguns informes que han fet algunes patronals, doncs diuen que altres països de la Unió Europea no tenen nivells d'absentisme tan alts com tenim aquí a Catalunya o a Espanya, però
no parlen de que també en altres països de la Unió Europea doncs, no tenen aquesta tendència doncs, que depèn tant del nivell de l'ocupació i del context econòmic la seva sinistralitat. Centrant-nos ja en el que ha passat en l'any 2023, veiem doncs, que ha disminuït el nombre total d'accidents en jornada en baixa registrats, un 2,24%, i això que podria semblar doncs, que és una dada positiva, quan anem a l'anàlisi de les dades concretes, veiem doncs, que no és una dada positiva, perquè han incrementat els accidents greus en un 7,63%, els mortals han incrementat un 5,71%, els accidents en itinere han incrementat gairebé el 32%, el 2022 hi van haver 70 accidents in itinere, 70 accidents in itinere, 22 al 2023 i 29 22 al 2022 i 29 al 2023. Es van produir a Catalunya 208.264 accidents de treball en baixa, sense baixa i en itinere, i com dèiem, doncs es presenta una breu disminució, però creiem que aquesta breu disminució en els accidents, sobretot en els accidents lleus, té a veure amb la baixada dels casos de Covid-19, doncs, que estaven qualificats, com sabeu, estan qualificats com accidents de treball, sobretot tenien molta incidència en les activitats sanitàries i en els serveis socials, doncs el motiu d'aquesta disminució moderada dels accidents de treball doncs, creiem que ho podem atribuir doncs, al descens dels casos del Covid-19 i, per tant, una qüestió que podia semblar positiva, doncs, que és que els accidents en la seva totalitat han baixat, doncs, com dic, quan anem a l'anàlisi veiem que no, doncs, perquè pugen els mortals i, per tant, i disminueixen els accidents doncs, perquè han disminuït els casos de Covid. Si mirem per sectors, veiem que el sector serveis és el que té una incidència on es concentra major part dels accidents. Això és normal doncs, perquè és el sector que té un nivell d'ocupació major. I per tant, però sí que és cert també, i això sí que és una dada positiva, tot i que també segurament té a veure amb el descens dels casos de Covid, i és que en el sector serveis és un sector que ha disminuït el número d'accidents, ha disminuït més d'un 10%, són 7.055 accidents menys, i per tant doncs, aquesta podria ser una dada positiva, tot i que l'agafem amb cautela perquè, com diem, doncs, creiem que té a veure amb els descens dels casos de Covid. En el sector industrial doncs, és el sector més han augmentat els accidents, sobretot els accidents mortals, i això és una qüestió preocupant doncs, perquè passem de 8 accidents mortals al 2022 a 19 al 2023, i per tant han augmentat un 137%, els accidents greus també han augmentat un 17%, i si mirem a l'índex d'incidència, doncs veiem doncs, que també s'ha incrementat. I per tant, doncs, aquí estem veient doncs, que és un sector doncs, que té una alta, per norma general, una alta sinistralitat. Doncs, veiem doncs, que no s'estan posant les mesures preventives necessàries per evitar doncs, que augmenti aquesta sinistralitat i que per tant doncs, no millorem, sinó que empitjorem. En el sector industrial, en el sector de la construcció també s'han augmentat el número d'accidents, un 1%, però hem vist una millora en el descens dels accidents greus, que han descendit un 13%, i sobretot en els accidents mortals, doncs, que han passat de 20 a 11 i que per tant han disminuït a prop del 45%. El sector de la construcció, com sabeu, és el sector que presenta una possibilitat més elevada d'accidentar-se, és el que té un índex d'incidència més gran, i en aquest sentit creiem doncs, que el fet de que s'hagi posat el focus en aquest sector, en l'alta sinistralitat que hi està havent, doncs, fa doncs, que veiem una millora, tot i que no és una millora substancial, sí que podem parlar doncs, de millorar en aquest sector. El sector de l'agricultura ha sigut el sector on menys han pujat els accidents totals, però han augmentat de manera considerable els accidents mortals. Hem passat de 2 persones mortes al 2022 a 6 al 2023. I això doncs,
té molt a veure. Sabeu que des de l'UGT hem denunciat de manera reiterada les males condicions de treball que hi ha al sector de l'agricultura, les llargues jornades laborals, les situacions de precarietat que pateixen aquests treballadors i treballadores, i creiem que aquest augment significatiu en el número de persones que ha perdut la vida a aquest sector té molt a veure amb aquesta precarietat i falta de prevenció en aquest sector. Si fem incidència, si revisem què és el que ha passat en els accidents in itinere, veiem que s'han incrementat a tots els sectors. Hi ha hagut un increment de gairebé el 5% respecte a l'any anterior. En aquest cas, la distribució per sectors és molt desigual. El sector serveis, evidentment, concentra la major part dels accidents en itinere, un 82%, seguit de la indústria, un 13%, de la construcció i de l'agricultura. És molt preocupant quan han incrementat els accidents mortals en itinere, que han passat de 22 al 2022 a 29 en el 2023, i per tant tenim un augment de més del 31%, i això ens indica que hi ha una falta en l'àmbit de les polítiques de mobilitat per part de les empreses i també per part de l'administració, i per tant és una de les nostres reivindicacions que després més endavant situarem. Si mirem les diferències territorials, aquí no hi ha un canvi substancial en respecte a altres anys. Evidentment, on més es concentren els accidents de treball és a Barcelona, que són més incidència ja en l'ocupació. I sí que és cert també que podem veure certa dada positiva en el territori de Girona, on han disminuït un 25% el número de persones que han perdut la vida a la feina. Havien fet molt incís els últims anys en la preocupant pujada que estava havent en el número d'accidents de treball i d'accidents mortals a la província de Girona. Això ha fet intensificar els esforços, i els fruits són que, tot i que no hauria de ser molt més, perquè cap persona hauria de perdre la vida com a conseqüència de la feina, hem vist que hi ha hagut una disminució. També a Tarragona ha disminuït un 10% el número de persones mortes a la feina. Centrant-nos en els accidents mortals, que malauradament són els que més hem de lamentar, perquè, com veurem quan desgreguem les dades, veurem que hi ha molts d'aquests accidents que són fàcilment evitables i salvables amb mesures preventives. Quan fem aquesta comptabilització de 100 persones, 120 persones que han perdut la vida al llarg del 2023, estem utilitzant l'indicador harmonitzat d'accidents de treball que dona Eurostat, que és el que segueix els criteris de l'Organització Internacional del Treball, i que aquest indicador considera que les dades dels comunicats d'accidents són provisionals durant els 12 mesos següents fins que rebi el comunicat d'alta o de defunció emès per la mútua. Això significa que quan hi ha un accident greu o menys greu, en un principi pot ser no mortal, però després acabar sent mortal, i això s'ha de comptabilitzar perquè al final acaba sent una mort provocada per un accident de treball. Aquesta és la dada que utilitzem, i d'aquí és on surten la comptabilització d'aquests 120 persones treballadores que han perdut la vida. El que passa és que quan disgreguem aquesta dada per veure quines són les causes d'aquestes morts a la feina, no tenim aquesta dada harmonitzada, disgregada, perquè només tenim disgregat el que ens proporciona l'Observatori de Treball i Model Productiu, que són 103 persones treballadores que han perdut la vida, perquè són les que s'han comptabilitzat en el moment de l'accident com a mortal. Per això veureu a l'informe que quan disgreguem la dada de les 103 persones i no de les 120. Quan mirem què ha passat d'aquestes 103 persones, 74 han perdut la vida a la feina i 29 en accidents en itinere. Quan desglossem la dada de les 74 persones que han mort durant la seva jornada laboral,
veiem una qüestió que és molt rellevant i és que la majoria, el major número, 30 persones, han perdut la vida per causes no traumàtiques, per infarts, per vessaments cerebrals, i això doncs, dona a entendre quina és la mancança que tenim en quant a la prevenció, a l'estudi i a posar mesures de tot el que està relacionat amb els riscos psicosocials, doncs que tenen molt a veure amb acabar doncs, amb aquestes causes no traumàtiques i amb perdre la vida per aquestes causes no traumàtiques. 13 d'aquests accidents mortals han sigut per atrapaments, aixafaments o amputacions, 10 per xoc o cop o col·lisió, i per tant, tornem a parlar de que la gran majoria dels accidents mortals que estem patint a la feina són per qüestions molt bàsiques, molt elementals. Les caigudes en altura és una qüestió que fa moltíssims anys doncs, que hauria d'estar ja exhaurida. No hauríem d'estar parlant de que hi hagi una persona que pugui morir perquè ha caigut en altura, perquè hi ha mesures preventives idònies per evitar que això passi. Per tant, doncs, tornem a veure doncs, que la gran majoria dels accidents mortals, que la gran majoria de les persones que perden la vida a la feina ho fan doncs, perquè hi ha una empresa, perquè hi ha un empresari o una empresària que no està invertint en prevenció de riscos laborals i que no està posant les mesures necessàries per evitar doncs, que les persones perdin la vida. I això en ple segle XXI hauria de ser inadmissible. Com deia, hi ha una gran, hem de destacar la importància doncs, que tenen i la gravetat que tenen els accidents no traumàtics, els infarts, els accidents cardiovasculars, parlem de les angines de pit, els vessaments cerebrals, però hem de fer incidència en que aquestes qüestions només van representar el 22% del total d'accidents de treball amb baixa en jornada. I per tant, van suposar 32 dels 74 accidents mortals en jornada, el 43%, però això després no es trasllada en baixes i per tant doncs, veiem que hi ha una infradeclaració en aquest sentit. I volem continuar denunciant i incidir que hi ha una relació entre aquests tipus d'accidents i els riscos psicosocials, com deia abans, i que tot això doncs, té a veure i té una causa que està molt clara i que està molt localitzada, que és una deficient organització del treball, i que això no s'està avaluant a les empreses. Sabeu que portem anys denunciant doncs, que els riscos psicosocials, tot i que la llei obliga a fer una avaluació de riscos psicosocials a les empreses, no s'estan realment avaluant, que moltes empreses no fan l'avaluació i que moltes de les que fan aquesta avaluació després no traslladen els resultats d'aquesta avaluació amb mesures preventives concretes doncs, per evitar els riscos, riscos que són cada vegada més freqüents. Estem parlant de la sobrecàrrega de treball, de la violència física, de l'assetjament psicològic, que són factors de riscos molt importants doncs, que poden derivar en morts a la feina, perdre la vida a la feina. Incidir també en la qüestió que també venim mesos o anys des del Covid, doncs, que va aflorar les qüestions relacionades amb els problemes de salut mental, doncs no hi ha polítiques en l'àmbit empresarial, tampoc suficient en l'àmbit social o sanitari en matèria de salut mental. No s'està integrant la salut mental en els plans de prevenció de les empreses ni en la gestió preventiva i, com deia, tampoc no s'estan fent polítiques públiques suficients doncs, per promoure i solucionar els problemes de salut mental. També els problemes, ho he dit abans, les qüestions relacionades amb la mobilitat, les relacionades amb el trànsit i amb la seguretat viària i amb els accidents laborals, sobretot amb l'augment del número de persones que perden la vida en aquests accidents en itinere, i això doncs, també té una causa principal que és doncs, que no s'està gestionant, no hi ha plans de mobilitat per part de les empreses com una acció preventiva, ni tampoc per part de les administracions públiques. Hi ha una qüestió
que també volem posar de manifest d'un sector en concret que ens preocupa de manera substancial, que és el que ha augmentat de manera substancial els accidents mortals per causes no traumàtiques, doncs, que és el sector del transport. Hi ha hagut 16 de les morts que s'han produït el 2023, 16 han sigut accidents mortals en aquest sector, i una bona part d'aquests accidents, doncs, han estat per infarts o per ictus. Aquest és un sector que està exposat a molts factors de risc que contribueixen a l'augment dels accidents de treball no traumàtics. No sé si haureu escoltat, doncs, que és un sector en el que ara mateix està tenint dificultats per trobar persones treballadores, que les patronals demanen, doncs, obrir el catàleg de difícil cobertura, doncs, per poder optar a recaptar treballadors i treballadores d'altres països, doncs, per venir a treballar aquí a Espanya, que aquí tenim a prop de 6.000 treballadors i treballadores d'aquest sector, doncs, que estan apuntats a l'atur i que per tant podrien treballar en aquest sector, i que al final la problemàtica de no trobar treballadors i treballadores en aquest sector té com a única causa la precarietat laboral. És un sector on es treballa llargues jornades, on no hi ha un control del descans, de la desconnexió digital, de la desconnexió del descans entre jornades, perdó, i que té uns salaris molt baixos, i que a més, doncs, és un sector que amb aquestes condicions de treball, doncs, provoca accidents i provoca, doncs, el risc de morir a sobre del camí. I per tant, doncs, tenim aquí és on veiem un exemple molt clar de com la precarietat laboral i les males condicions de treball i l'allargament de les jornades, doncs, poden donar lloc a l'augment de l'accidentabilitat i a l'augment de risc de perdre la vida a la feina. I és que durant aquest 2024 també això continua. Ja tenim 18 comunicats d'accidents mortals a Catalunya, i 8 d'aquests accidents mortals són per infarts, i sabem, doncs, per la descripció d'aquests accidents, que 5 són en l'àmbit del transport de mercaderies, i per tant, doncs, és un sector en el que cal incidir en la millora de les condicions de treball i en la millora de les mesures preventives. Vaig acabant parlant de les malalties professionals i les patologies no traumàtiques, doncs, que veiem que pugen. Seguim denunciant, doncs, com portem fent des de fa anys, doncs, que hi ha una infradeclaració i una invisibilització de moltes de les malalties que són professionals i que passen per malalties comuns. És cert que el 2023 a Catalunya ha augmentat el número de malalties professionals comunicades. S'han comunicat 3.190, 1.144 més que l'any anterior, i per tant això ha incrementat un 55%, però com veurem, doncs, tot i aquest augment, doncs, Catalunya és una de les comunitats autònomes on hi ha més infradeclaració d'aquestes de les malalties professionals. Si mirem per grup de malaltia, hem de destacar la gran incidència que tenen les malalties professionals incloses en el grup 2, que són les malalties que tenen a veure amb els trastorns musculoesquelètics. Això també es repeteix any rere any. D'altra banda, doncs, també un any més denunciem, doncs, que hi ha una absoluta infradeclaració de malalties causades per agents cancerígens. El 2023 es van declarar només 2 casos a tot Catalunya. El 2022 van ser 3, el 23 2, i això suposa només un 0,06% de totes les malalties professionals declarades. Si mirem les dades, contrasten molt amb les estimacions de l'Organització Internacional del Treball, que xifren que 9.500 morts anuals per càncer estan relacionades en el treball a Espanya. A Catalunya, més de 16.000 persones han estat diagnosticades de càncer durant el 2023, i com diem, només 2
d'aquestes més de 16.000 persones han estat declarades com a càncers d'origen laboral i, per tant, tenim un problema en aquest sentit. No s'està declarant, no s'està investigant i no s'està comptabilitzant com a malaltia professional d'origen cancerigen milers, des de la nostra perspectiva, segons les nostres estimacions, milers de càncers que són d'origen laboral. El propi Ministeri de Sanitat va estimar en un informe sobre càncers atribuïbles al treball que el cost dels càncers laborals del sistema públic de salut és més de 155 milions d'euros anuals, perquè quan estem parlant de la infradeclaració de les malalties professionals hi ha dues qüestions fonamentals. Una, que si aquesta malaltia no es declara com a professional, no hi ha una investigació, no hi ha mesures preventives per evitar que hi hagin aquestes malalties, simple i llanament no existeixen i, per tant, allò que no existeix no es pot prevenir. Però, per altra banda, hi ha un cost econòmic importantíssim que és el que es trasllada a l'àmbit sanitari de la seguretat social, una qüestió que s'hauria d'estar treballant i comptabilitzant per part de les mútues. Una de les nostres principals reivindicacions en les qüestions relacionades amb les malalties professionals, a més d'aquesta falta d'aquesta infradeclaració, és que les malalties professionals de les patologies no traumàtiques, per causa de la feina de les que hem parlat abans, no estan incloses dintre del llistat de malalties professionals. Ni les que el treballador o treballadora contreu en la realització del seu treball, ni aquelles malalties o defectes que el treballador o treballadora pateix anteriorment, però que a causa de la feina s'agreugen i, per tant, provoquen finalment un accident. Per tant, denunciem que els trastorns i les malalties mentals ocasionades per riscos psicosocials continuen sense detectar-se, continuen sense notificar-se i que continuen derivant-se al sistema públic de salut. I aquestes són les dades exposades que un any més ens demostren que les empreses continuen incomplint la normativa en matèria de prevenció de riscos laborals i, des de la nostra perspectiva, aquesta és la primera qüestió en la que cal fer incidència. No és possible que tinguem una llei de prevenció de riscos laborals, que ara mateix està en una mesa de diàleg social a l'Estat per adequar-se a les noves situacions, a les noves realitats. Està en procés de reforma, però no serveix de res tenir una llei, millorar les lleis, si després no tenim mecanismes per poder fer complir aquestes lleis. I en l'actualitat no tenim mecanismes, no trobem els mecanismes necessaris per fer complir la llei. Moltíssimes empreses encara avui no tenen una prevenció de riscos laborals adequada, no apliquen les condicions preventives mínimes necessàries per evitar accidents. Tenim una inspecció de treball que, tot i els seus esforços, no arriba. No arriba a tots els incompliments que hi ha per part de les empreses. De les dades que tenim del 2023, sabem que tots els accidents investigats, el 51% va finalitzar en acte d'infracció. Això del que s'ha investigat, és a dir, de tots els accidents que estan investigats, sabem que el 51% provenen d'incompliments per part de les empreses i, per tant, accidents que haurien estat del tot evitable. Per tant, no podem continuar lamentant accidents, malalties, comptabilitzant pèrdues de vida a la feina per falta de mesures preventives i, sobretot, no podem continuar fent com si res passés. I mentre, com deia al principi,
les empreses, estan, les empreses, les patronals, estan completament obsessionades per comptabilitzar el cost econòmic que suposa l'absentisme laboral, completament obsessionades en veure com criminalitzem els treballadors i treballadores per agafar baixes mentre posen molts mitjans i molts esforços doncs, en situar això en el debat i en intentar criminalitzar a les persones treballadores doncs, perquè agafen baixes que vull recordar també que un treballador o treballadora no decideix agafar una baixa, que qui li dona la baixa és un metge o metgessa de capçalera acreditat que decideix que aquesta persona no està capacitada per treballar. Doncs bé, com dic, doncs si posessin tots els esforços en esbrinar quines són les causes de l'absentisme laboral, quines són les causes dels accidents i posessin les mesures preventives necessàries, doncs segurament avui estaríem parlant d'una altra qüestió. Per tant, una de les nostres primeres reivindicacions és que cal tenir mecanismes per fer complir la llei, que cal més inversió en matèria de prevenció de riscos laborals per part de les empreses. En realitat, la prevenció de riscos laborals no és un cost, és una inversió. Primer, tenint en compte que no es pot comptabilitzar econòmicament la vida d'una persona treballadora. Per tant, partint d'aquesta base, però si anem a l'àmbit economicista, doncs, que és l'únic que entenen les empreses, també els hi hem de dir doncs, que aquesta inversió en prevenció doncs, evita baixes laborals, millora el clima laboral, millora la productivitat i, per tant, doncs, estalviaria més inversió, doncs estalviaria molt patiment de molts treballadors i treballadores. I hi ha una qüestió també que reivindiquem, que la vam situar l'any passat, doncs que és la necessitat de que es publiquin les llistes de les empreses que fan incompliments en la normativa laboral. No tenim, sobretot aquelles que incideixen de manera reiterada, no serveix de res sancionar una empresa si l'empresa paga i després continua fent exactament el mateix. Per tant, hauria d'existir un llistat públic on puguem saber quines són les empreses que estan incomplint la normativa i que estan posant en perill la seguretat i la salut dels seus treballadors i treballadores. Una qüestió fonamental també que creiem doncs, que seria important i que milloraria molt la situació i que també venim anys reclamant i de la qual s'està fent cas omís, és la necessitat d'implantar la figura del delegat o delegada territorial o sectorial de prevenció. Les dades són claríssimes. Allà on tenim delegats i delegades de prevenció a les empreses, els nivells d'accidentabilitat i les persones que perden la vida a la feina són menors i, per tant, al tenir un delegat o delegada de prevenció és garantia de més seguretat i de més salut pels treballadors i treballadores. Si tenim en compte que tenim un teixit productiu en el que les empreses doncs són petites i micros i que per tant en aquestes empreses doncs, no tenim accés a tenir delegats i delegades de prevenció, doncs és necessari poder implantar aquesta figura. Però aquí ens trobem en dos qüestions que ens impedeixen poder situar això. Per una part, les empreses es neguen, no entenem per què, perquè al final l'únic que fa un delegat o delegada territorial o sectorial és garantir que s'està aplicant la normativa. Per tant, si les empreses estan fent el que han de fer i estan aplicant la norma, no haurien de tenir cap por en tenir aquestes persones representades. Si tenen aquesta por d'instaurar aquesta figura és perquè no estan fent les coses bé. Però, per altra banda, per l'àmbit de l'administració, hem demanat també des de l'UGT de Catalunya en reiterades ocasions doncs, que subvencionin el cost, perquè entenem també que això pot suposar un cost per part de les empreses i que subvencionin el cost d'aquesta figura, que al final, com diem quan parlem de prevenció de riscos, tots els diners que es posen sobre la taula doncs, són una inversió, són evitar doncs, que les persones perdin la vida i que emmalalteixin a la feina, però tampoc no hem rebut
és una qüestió que vam intentar situar a l'estratègia catalana de seguretat i salut i que tampoc malauradament ens hem sortit amb això. Altra qüestió que creiem important també en matèria de sancions, doncs és que la recaptació de les sancions pels incompliments en matèria de prevenció de riscos laborals se reinverteixi, doncs, en que les empreses puguin dotar econòmicament activitats de prevenció de riscos laborals, i seria una bona forma de finançament també d'aquests delegats i delegades de prevenció que reclamem. Seria necessari també crear jutjats especialitzats en salut laboral, l'activitat de la Fiscalia en matèria de sinistralitat laboral ha de garantir la protecció de les víctimes d'accidents i de malalties professionals. Continuem insistint en que hi ha d'haver una modificació de la normativa de les mútues d'accidents de treball. No és possible que no estiguin fent, no estan invertint en prevenció, el relacionat amb la prevenció de riscos laborals per part de les mútues és una activitat absolutament mínima. Les mútues estan dedicant a intentar evitar que allò que és accident de treball, que allò que és malaltia professional, doncs es declari com a tal. L'únic que fan és derivar tot allò que poden a l'àmbit de la sanitat pública, gestionar com a malalties comunes allò que són malalties professionals i per tant doncs no estan servint per allò que han estat creades. I veureu a l'informe moltíssimes reivindicacions més. Quan comencem a llistar totes les reivindicacions que tenim en aquest àmbit, doncs s'han sortit 31, doncs llavors imagineu, no?, quantes són les qüestions que tenim pendents en una qüestió tan important i tan rellevant com és la seguretat i la salut en el treball, i quant camí tenim encara per fer. I acabo dient que espero que quan ens tornem a sentar aquí per parlar, per fer un informe i per denunciar la situació, doncs d'una vegada per totes això hagi canviat. Estem millorant en matèria de condicions de treball, tenim una reforma laboral doncs, que hem vist que ha sigut molt positiva pel mercat de treball. Anem pel bon camí, però malauradament encara queda molt camí per fer, i en l'àmbit de la prevenció de riscos laborals no veiem, com he explicat al llarg de tota l'explicació de l'informe, una evolució positiva, una millora. No podem dir, malauradament, doncs, que tenim llocs de treball que són segurs i saludables, sinó tot el contrari. Espero doncs, que d'aquí a un any, doncs, quan l'UGT de Catalunya presenti aquest informe, doncs, puguem tenir notícies molt més positives. I ara ja sí, acabo recordant doncs, que el divendres 26 farem una concentració juntament amb Comissions Obreres a la plaça del Rei, doncs, per situar les nostres reivindicacions, per denunciar el número de persones que han perdut la vida a la feina i el número de persones que emmalalteixen. Farem una lectura del manifest, desplegarem una pancarta commemorativa i els secretaris generals, el Camil Ros i el Javier Pacheco, doncs faran parlaments a la plaça al respecte. I res més, quedo a la vostra disposició per qualsevol qüestió que vulgueu comentar. Gràcies.